Malgrat no ser dels bolets més consumits pels seus efectes al·lucinògens, l'amanita muscària o Rexburg és un dels més vistosos que tenen components psicoactius a les nostres latituds. Aquests es situen a la regió temperada i boreal de l'hemisferi nord, encara que com a simbionts de plantacions de pi s'han introduït també a l'hemisferi sud. Els efectes del Rexburg són deguts principalment al mucimol i l'àcid ibotènic. El mucimol és un alcaloide produït per amanita muscària, amanita panterina i amanita gemata, que actua com a potent antagonista del neurotransmissor GABA. L'àcid ibotènic, per la seva part, és una neurotoxina produïda per amanita muscària i amanita panterina, que provoca al·lucinacions, pèrdua de l'equilibri i alteració de la percepció sensorial. L'amanita muscària també conté muscarina, però en concentracions massa baixes com per provocar al·lucinacions. Es creu que en moltes llengües europees el nom d'aquest bolet deriva del fet que antigament es barrejava amb llet i sucre per elaborar un producte que s'emprava per matar mosques. Una explicació alternativa és que el terme muscarius, que en llatí significa relatiu a mosca, no es refereix a l'insecticida, sinó al deliri derivat del consum dels fongs. Aquesta segona teoria està basada en la creença medieval que les mosques podien entrar al cap de les persones provocant-los malalties mentals. De fet, hi ha molts noms regionals del bolet que volen dir boig, com per exemple Oriolfoll en català, Mujolofolo a Toulouse, Concorlofolo a l'Aveyron, un departament del sud de França, o Bolomato, a la província de Trento, Itàlia. Fins i tot es pot trobar un dialecte local parlat a Freiburg, a Suïssa, on es coneix com a Zappi de Diavolo, que significa barret del dimoni. D'aquest bolet se'n coneixen diverses varietats, com són la varietat muscària, la varietat flavivolvata, la varietat alba, la varietat formosa o la varietat persicina. Pel que fa a la seva aparença, quan els cossos fructífers emergeixen del sòl, tenen un aspecte d'ou cobert amb un material berrugós blanc del vel universal, que posteriorment donarà lloc a un bolet de barret vermell intens amb taques blanques. En ocasions, però, la seva típica aparença pot variar, ja que les taques blanques es poden rentar amb pluges intenses, fent que es pugui confondre amb amanita caesarea, que és comestible. Encara que el Rexburg sigui tòxic, els constituents perjudicials són solubles en aigua i es poden detoxificar, doncs, bullint-los en aigua abundant. D'altra banda, l'assecament augmenta la conversió d'àcid ibotènic en mucimol, que és un alcaloide molt més potent que el primer àcid. A més, l'arribada de la primavera i l'estiu fa que augmenti fins a 10 vegades la concentració de substàncies psicoactives respecte a la tardor. Els símptomes d'aquesta intoxicació són molt imprevisibles i variables, depenent de cada persona. Poden anar des de les nàusees o les crisis olinergètiques, la qual provoca una baixada de la pressió sanguínia, suors i salivació, fins a dissortacions visuals i auditives, canvis d'humor, eufòria, relaxació, atàxia o pèrdua de l'equilibri. En casos d'enverinament greu provoca deliri, agitacions recurrents de confusió, al·lucinacions i irritabilitat, seguits per períodes de depressió del sistema nerviós central, i és per això que no són gaire utilitzats com a drogues psicodèliques. Un fet curiós és que, malgrat tractar-se d'un bolet inicialment verinós, es consumeix en alguns indrets d'Europa, Àsia i Amèrica del Nord, i, de fet, se'n coneix tradició gastronòmica a Sibèria, Rússia i zones del Japó.